triar per on atacar, quan atacar, perquè aquestes certes famílies que van viure molt bé en la dictadura, lògicament hi tenien molt més por als canvis profunds que es podrien succeir que no passa el feixisme. Clar, tots estem d'acord amb la seva salvatjada, etc., però ens hem de mirar nosaltres mateixos, des dels municipis, la societat catalana, la classe política catalana, què hem fet durant tot aquest temps? Què hem fet durant tot aquest temps? És impossible de demostrar, es suposa que els últims dies de guerra hi ha molta gent exiliada, semblava documentada, o per tant, molta gent que va morir i que en aquell moment, davant la situació aquella de caos, doncs crec que ens van acabar sense exactament saber quanta gent va morir, o molt difícil de saber exactament la xifra. El que sé és que van haver-hi, segons 18 atacs aèris, 18 entre 38 i el 39, vull dir que va ser una ciutat reiteradament atacada. L'últim dia de guerra que La pregunta és, què fa l'Ajuntament? L'Ajuntament no s'hi posa, no s'hi posa, no se'n suposa, no ens diu això, no feu, no, això no ho toqueu. Directament, per ells, penso que ho heu mostrat molt bé en les fotografies, la memòria històrica és un tràmit burocràtic. Jo crec que el que hauria de potenciar més és el sistema educatiu, la veritat. Perquè justament aquest any hem fet història, el primer any que la fem, el tema de la guerra civil no l'hem fet. Ens va dir que el resumíssim a casa i ja està. Hi ha un recorregut fet, però continues passant per allà i no hi ha cap mena de distinció de que és això, recuperar l'espai urbà com un espai